Sabadell serà escenari d'una survival zombie. L'Ajuntament de Sabadell ha organitzat aquesta activitat en col·laboració amb una empresa privada. Es tracta d'una posada en escena on els qui decideixen ser supervivents hauran d'intentar escapar dels zombis pels carrers de la ciutat. Aquesta activitat doncs, també creiem que compleix molt bé un dels mandats que vam aprovar en el pla local de de joventut, perquè nosaltres quan vam fer les 600 enquestes a a peu de carrer, una de les necessitats dels joves és que volien activitats d'oci alternatiu i que estéssin adreçades bàsicament a joves de de la seva franja d'edat que va el, en aquest cas al el el pla de joventut, que és de 16 a 29 anys, i realment doncs, aquesta és una de les activitats que també respon, i d'aquesta manera, doncs, a part de ser una activitat original i una activitat eh, divertida, doncs, també estem complint en el nostre mandat, en aquest cas, de, del pla de, de joventut. L'esdeveniment ja ha cridat l'atenció dels joves sabellencs i actualment compta amb més de 700 inscrits. La previsió és que se superin els 2.000 participants. L'empresa s'ha mostrat molt il·lusionada de portar el survival zombi a Sabadell ens feia molta il·lusió arribar a Sabadell a fer aquest esdeveniment perquè a més tenia molta demanda per fer-ho aquí, aquí a Sabadell. Com bé sabeu és un esdeveniment eh, que és ser-ho alcohol, zero drogues, amb el qual és un esdeveniment molt esportiu, amb molta demanda avui dia perquè sempre sé que pels joves només hi ha tot tipus d'activitats lligades amb l'alcohol i altres tipus d'esdeveniments. De, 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 de L'activitat se celebrarà durant la nit de l'1 al 2 d'octubre pels carrers d'arreu de la ciutat entre les 10 de la nit i les 4 de la matinada.